Els cristians ens sentim doblement emparentats. Som membres de la família humana creada per Déu i alhora formem part de la família dels fills de Déu redimits per Jesucrist. Així l'Església es converteix en el signe visible del regne de Déu que vol aplegar en una sola família gent de tota raça, llengua i cultura, tots els membres de la humanitat. Tots hem estat configurats per la nostra família i és al seu si on la major part de nosaltres hem rebut la fe i hem estat educats en ella. Per això l'Església mira amb sol·licitud la família, perquè aquesta és manifestació de l'amor de Déu a la humanitat, àmbit on es comparteix aquest amor i lloc on es juga el futur de la condició humana. Inserida en una societat en transformació contínua, la família sofreix avui una profunda crisi al nostre món occidental. Malgrat tot, però, continua sent el punt d'enllaç entre la persona i la societat, el medi que ens humanitza, que ens educa en i per a la convivència i ens fa aprendre i interioritzar uns valors. Per això destruir la família i tergiversar-la en formes que no li corresponen és tant com deshumanitzar la persona. Déu actua de moltes maneres i pot donar la fe de formes i en circumstàncies inversemblants. Però un canal de transmissió especialment estimat per ell és la família. Una bona experiència familiar serà una base excel·lent per fonamentar la fe. La confiança en els pares, l'amor compartit amb ells i amb els germans ens atansaran a Déu, el nostre Pare. La fe, viscuda i participada en la família, transmesa de generació en generació, serà el millor bagatge per fer el camí d'aquesta vida. En la línia del relleu generacional, l'Evangeli ens parla avui de dos ancians piadosos, Simeó i Anna, que van reconèixer en Jesús el Messies esperat, quan els seus pares el van presentar al temple. Lluc ens presenta les figures més humils al voltant de la infantesa de Jesús, els pastors i aquests dos vellets. La societat actual exalça la figura del jove i margina l'ancià. És bo, certament, que valorem l'energia i la il·lusió dels joves, però hem de desestimar per això el seny i l'experiència dels ancians? Hi ha com una obsessió col·lectiva per mantenir-se jove i aparentar menys edat. Per altra banda, quants avis senten una profunda soledat i una manca d'amor després d'una vida plena de sacrificis. Jesús va dir un dia: «A qui em reconegui davant els homes, jo el reconeixeré també davant el meu Pare». Simeó i Anna el van reconèixer perquè tenien amb ells l'Esperit Sant. També avui, els ancians que freqüenten les nostres esglésies i dediquen llarg temps a la pregària saben reconèixer el Crist. Estimem-los, perquè ells són profetes d'esperança.